L'expressió popular catalana que, d'altra banda, el president Pujol la va revitalitzar de la puta i la Ramoneta, s'ha convertit ara en un joc de cartes, aquest joc de cartes que dic aquí. Un joc de cartes satíric amb un missatge de crítica social i la mosca de la tele. Sobre el mosquit. Sí, sí, és un que fa 3 dies que el tenim aquí. No podem matar-lo amb alguna cosa? Ho sento. No, per la tele en directe no es pot... Mira, s'ha vist ara, Sí. Bé, dic que és un joc de cartes amb crítica social sobre la relació Catalunya-Espanya. És el primer projecte de l'empresa Catalan Games, el director de la qual és en Marc Miquel. Què tal, Marc, com estàs? Doncs molt bé, content d'estar aquí. Moltes gràcies per venir, gràcies per portar-nos aquest joc de cartes. Com funciona? N'hi ha dues baralles hi ha aquí, no? És una sola baralla que té 110 cartes, 6 personatges, l'independentista, l'estat espanyol, l'autonomista, el federalista, l'alternatives populars i l'antinacionalista, i cadascú juga per guanyar i portar a terme el seu projecte polític i fer la puta i la Ramoneta. Jo obro aquí i veig, per exemple, fet polític, carta de la por. Els que guanyen perden un torn. Fet polític, peix al cova, pots agafar la carta que a Espanya et vulgui donar. Fet polític, independència durant un Barça-Madrid. Pots anul·lar una carta negativa. Fet polític, lluita interna pel poder. Els que guanyen perden un torn. Fet polític, la Unió Europea permet l'ampliació interna. Els que guanyen perden, etc. Com se juga, això? Doncs mira, és un joc de sumes i restes, amb un missatge implícit, el qual és que els independentistes o catalanistes sumen i van a construir Catalunya, i l'estat espanyol resta i juga les cartes per restar. I l'autonomista vol que tot continuï exactament igual. I mentrestant la gràcia és que tu pots negociar i intentar enganyar l'altre, fer la puta o fer la Ramoneta. Tot això ho expliques en aquesta... Tot això està en aquestes instruccions, en aquestes regles. El joc de la política catalana. Exacte. I de fet aquesta és la gràcia, que hem fet el joc quan l'actitud aquesta de la puta i la Ramoneta sembla que ja no es pot fer més, sembla que s'han d'atacar els problemes de cara, i així també els enviem un missatge de pressió als polítics. I per tant tu has fet el joc com que ja no es pot fer més la puta i la Ramoneta, i no fos cas que perdéssim la tradició, deixem-la impresa en un joc de cartes. Clar que sí. I això on es pot comprar? Això ho tenim a Verkami ara mateix. Estem a Catalan Games en un procés de micromecenatge, perquè volem que el joc estigui arreu del país, i per tant demanem a la gent que s'impliqui a verkami.com/puta i Ramoneta el joc, i ens facin donacions a canvi de jocs, de samarretes, de pins. És la primera iniciativa que teniu com a emprenedors? Sí. I en quina esteu treballant ara, a part d'aquesta? A part d'aquesta tenim un parell d'iniciatives més, sempre tocant un punt d'imaginari català. Sabem que hi ha pel·lícules, sabem que hi ha literatura, però jocs no n'hi ha. I ens sembla molt interessant que puguem gaudir d'aquelles expressions, d'aquelles coses més tradicionals i més modernes, sempre des d'aquí. Si s'entra en aquesta pàgina, verkami.com/puta i Ramoneta el joc, es pot conèixer exactament com funciona l'empresa i com participar en aquest micromecenatge. I tant. I com funciona el joc? A partir de quan demanes la col·laboració? Mira, amb 5 euros nosaltres posem la resta fins a arribar al joc i li enviem un polític per deixar-li ben clar. A partir d'ara pots jugar el joc a casa, no facis més al Parlament, amb 15 tens el joc tu mateix. O sigui que ho envieu als polítics? Sí, i a més també amb el donant. A qui ho heu enviat ja? Amb el president Pujol mateix vam estar al seu despatx i li vam presentar el joc. O sigui, jo vull comprar el joc. Realment no li veu demanar ni un euro al president Pujol. No, li vam demanar que ens assignés un joc. Ja, però anava a dir, és que al president Pujol li demanes un euro i abans baixa el que no hi ha. Ell sempre ha dit que no porta mai un euro a la butxaca, per tant, em sorprendria molt que us hagués donat un euro. Però si jo vull comprar el joc, què he de fer ara? Entrar a aquesta pàgina. He d'entrar a Verkami i veuràs les diferents opcions, els diferents packs. Fins i tot tenim una làmina signada pel president, una làmina signada per l'Albert Sánchez Pinyol... Tenim merchandising de signatures. No ens estem de res, perquè volem que arribi el màxim del país i que sigui una iniciativa divertida, lúdica i un punt reflexiva, perquè mentre jugues al joc et pots plantejar si la realitat es comporta com el joc o no. Entre 6 i 10 jugadors per cada partida? No, entre 3 i 6. Entre 3 i 6.
I ho voleu enviar a cadascun dels 135 diputats al Parlament de Catalunya. Això mateix. Però per enviar-los primer necessiteu aquest micromecenatge. També. Perquè aneu imprimint conforme teniu demandes. No deveu tenir un magatzem de cartes impreses, Quan acabi el Verkami, doncs farem la comanda més grossa. Moltes gràcies, Marc, per venir-ho a presentar avui en aquest programa. Ja fa molta estona que estava sobreimpressionada a la pantalla la pàgina web a la qual es pot entrar per conèixer més de prop aquest joc de cartes, el joc de la política catalana, la puta i la Ramoneta, una iniciativa d'uns emprenedors encapçalats pel Marc Miquel, verkami.com/puta i Ramoneta, el joc. Què em dones? Et dono una carta en blanc Sí? que serveix per fer la puta i la Ramoneta allà on vulguis. Moltes gràcies, molt amable. Me l'haguessis pogut donar abans de començar l'entrevista perquè l'hagués pogut utilitzar com a farol amb tu, no? I tant. Moltes gràcies, Marc. Consell A tu, Josep. Mediambiental.